Aquest dissabte, la mesquita situada a l'antiga fàbrica de l'Aranya de Manresa es va obrir completament al públic per ensenyar el seu renovat aspecte i per acollir un acte d'inauguració on tothom hi va estar convidat. Concretament, s'ha adequat i ampliat les antigues instal·lacions. A l'acte hi va assistir una nodrida representació de diferents sectors de la societat manresana, encapçalada per l'alcalde Marc Eloi, que va ser l'encarregat de tallar la cinta a l'entrada de la mesquita. La comunitat va rebre els assistents amb sucs i aliments, la majoria d'origen magribí. Ja dins del recinte i asseguts a les cadires, va començar l'acte, que va consistir en diversos parlaments i en la visualització d'un vídeo explicatiu. Com a comunitat musulmana de Manresa, estem molt orgullosos d'aquest dia perquè hem arribat fins aquí i encara ens falta molt treball en aquest sentit, però segurament conjuntament i treball en xarxa podem arribar a més reptes i arribar també a més objectiu que estem marcant. Tot això és per tenir un model de la ciutat que volem entre tots, una ciutat de respecte, una ciutat d'acceptar les diferències d'altres per enriquir totes les nostres ciutats. En tot moment es va voler destacar el caràcter obert i conciliador dels integrants d'Alfat, amb la voluntat d'obrir les portes de la mesquita a tots els manresans. Es va declarar que la comunitat té un projecte de futur amb la ciutat i consideren que l'entesa i el treball entre diferents cultures ha de ser prioritari. També s'han mostrat molt contents pel resultat de les reformes. L'any 2019, en aquestes instal·lacions, ja s'hi va inaugurar la mesquita Alfat, que es va construir gràcies a un grup de diàleg interreligiós de Manresa. En aquell moment, l'Associació Cultural Islàmica del Bages va comprar dos locals de dins de l'antiga fàbrica per 330.500 euros. En total, la rehabilitació ha costat uns 700.000, cost que s'ha cobert de forma íntegra amb les aportacions dels fidels de la comunitat islàmica. La veritat és molt complicat per explicar-lo, perquè les emocions una mica s'han barrejades entre tots. Primer, d'alegria, de l'èxit, de reflectir el tema de la cultura de l'esforç, perquè més que res igual, perquè això no és per arribar fins aquí, fins al dia de viu, hi ha molta gent, hi ha molts organismes, l'esforç dels musulmans i musulmanes de Manresa i també l'Ajuntament, les autoritats, talls polítics, tots hem anat, la veritat, han optat i han confiat en el nostre projecte. I més i més el tema d'emocions, de molta alegria i de compartir aquestes emocions amb tots les que hi ha nosaltres i que seran benvingudes també, i és un equipament que està obert per tots els que volen conèixer a la religió, la nostra fe, la nostra visió en general per de cara al futur, per cara a la ciutat també. La mesquita de l'Aranya es troba a l'antiga fàbrica de l'Aranya o del Sal de Manresa, una edificació construïda per l'arquitecte Josep Pons Enric el 1862.